Bueno, me decidí a hacer este curso porque, aunque tenía experiencia laboral, en los últimos años la tecnología ha avanzado mucho y quería tener, renovarme profesionalmente y actualizar un poco mis conocimientos y así poder desarrollarme mejor en un puesto de trabajo. El curso yo lo llevo siguiendo hace tiempo, o sea, ya lo venía estudiando de mi país, y en este caso pues mi pareja se ha puesto de autónomo y lo estoy ayudando. Y he venido aquí porque me ha gustado el trato que dan y ahora con la profe pues estoy encantada porque se le nota mucho que le gusta lo que hace. Entonces intenta de llegar al alumno. Y bueno, eso, pues que me llegue a su clase porque, claro, buscan la forma de llegar al alumno. Sí, sempre a dalt les vendes. Ara, recordeu-vos d'una cosa. Quan jo haig de posar desglòs, del 21, el 10 i el 4, sempre són de les factures que faig jo. Sempre. Així us en recordareu de que primer sempre les vendes i a baix el que jo compro. Doncs el que espero que m'aporti aquest curs al final és competències en aquest àmbit d'administració. Sobretot el tema de l'ofimàtica és molt important últimament en aquesta societat perquè, com ha dit la meva companya, l'abans de la tecnologia cada cop és més ràpida i t'has d'adaptar als temps. També el tema dels arxius és un molt ampli i super interessant i aquest és un món en el que em vull sobretot moure perquè al final tot es basa en arxius i documents, no? I crec que en el poc temps que estem portant al curs l'aportació que tinc és molt gran i he après moltes coses i el que queda crec que anirà en augment. La veritat és que estic encantada, així que... Arriba de les vendes, està a la casella 01. Estoy aquí. O la vacuna de... Ahora, el nombre... Han recordat billetitos. És un tema només de format. Vale? Han recordat sempre que quan fan multiplicació, de vegades es queda con el format que era de la...